Bon dia, futurs essencials. Avui estic aquí per donar-vos una sèrie de consells en el cas que opteu per la modalitat de poesia visual. Però, primer de tot, hem de saber en què consisteix aquesta modalitat. Bàsicament, poesia visual és una manera de fer literatura en la que la imatge, el component gràfic, és molt rellevant. De fet, pot ser entre un 90% i un 100% de la vostra composició. Així doncs, si en la vostra poesia visual incloem alguna cosa que sigui lletra, ha de ser molt breu. Ha de ser concís, perquè la imatge ja ha de ser suficientment sorprenent, suficientment impactant, perquè ja tingui un sentit complet la vostra obra. Així doncs, una de les meves recomanacions és que penseu amb enginy. Què se us acut? Què penseu que és original? Què us pot sorprendre? Què us faria gràcia a vosaltres? I a partir d'aquí traieu la imatge i, si voleu, el breu text. Un recurs molt útil que podeu utilitzar és fer jocs de paraules o utilitzar un tros de paraula i barrejar-ho amb una imatge o desendreçar síl·labes, repartir trossos de paraula per tot arreu o qualsevol altra cosa gràfica que se us acudeixi. I cal que sigui un dibuix fet per vosaltres? No és obligatori, podeu dibuixar i escanejar, podeu posar una icona, un símbol, el que considereu necessari. I fins aquí els consells d'avui.